Mortimer! Quina sorpresa! Sí, és una sorpresa comuna. Et fa res que m'assegui? No. Esperes els japonesos? Exacte. T'han tornat a fer el salt. Exacte. I tu què, treballant com sempre? No. Avui faig festa. Mengem porc? Ara també tenen. Garrí, truja i senglar. Doncs... dos de truja, ràpid. Em vull divorciar. Carai. En Jonathan no s'ho ha pres gaire bé. I què hi diu la vostra dona? Aquesta truja semblava conill. També li he dit, però no m'escolta. No. Aquesta truja, més que conill, semblava perdiu. Però per què vols trencar el teu nucli familiar? Tinc un amant. Carai. És molt més adulta que jo i treballa en una empresa de derribos. Carai. La vaig conèixer quan sortia de confessar-me. Un amor a primera vista. Plis, plas i el sac. Plis, plas. Plis, plas. Primer vam mirar botigues. Després vam venir a menjar porc. I al vespre la vaig dur al taller. Veig que no t'interessa només per distreure. Exacte. I a part de ser neta i endreçada, és sincera. Carai. Després de fer l'acte, em va confessar que prové d'una família molt adúltera. Llàstima. I com es diu? Maria Magdalena Weinberger. Home! Tranquil, que és una Weinberger de València. No té res a veure amb els d'aquí. Però és una Weinberger? Tu què faries, Claus? Em deixaria guiar pel cor. Estupendo. Bé, me n'he d'anar. El dia de festa és curt i encara potser tinc alguna cosa a fer. Paga tu avui. Adéu.